algú els dona unes monedes, xavals aquests, perquè parin de cantar una puta vegada, no? Rick Ross shit. When I know. Ey. Ey. Wanna know. Rap shit 2020. Feliz Navidad, bitch. So special. Yeah. Rap shit 2020, saben qui sóc, però fan com si no existís. Tot Rocket Time, rappers contractant, Coffee Dis. Vaig a per tot, qui, Berneda, Killa, bitch, only hits. Líric com Jay-Z, però el meu nom amb X. Tinc el beat fent striptease, haters fent brindis. Full of shit com Polycleans. El Vinya Rock tira merda per Insta Stories i fent-se els ornis, please. No voleu smoking beef, sou burgers de quinoa, és tot molt trist. Va ben limp per morir llegenda com Lil Peep. Sou actors, us creieu el guió que vosaltres heu escrit en el rap, sou guiris. Go home, tinc barres per donar i per vendre, fou show. Vas vendre algun gran d'herba loco. T'estàs quedando loco al final del tema. Et deixo el número d'un bon terapeuta. No em cal el teu respecte perquè sé que t'esclafo. En realitat sóc un pussy, però en el booth sóc el López de plats bruts. Quan la M se li menja flam, la Carbonella amb el trabuc. La Mercedes running shit a ràdio bufarull. Tinc masses projectes a mitges i tots són clàssics. No vols que em posi les piles si caic ets a primera fila. Però quan conquisto l'estil com Atila, esteu com atílics, esteu secs com la policia de Serpico, Young De Niro, Scorsese rodant posat de perico. Mean Streets, no Netflix, 70s a New York. Vosaltres envelliu malament com a lírico, dissimulant l'edat com l'irlandès, però com Jimmy Hoff a la teva glòria desapareix. Old heads no m'han ajudat en res. Abe Simpsons cridant als núvols és ridícul. El hip-hop està viu full. Tens estils a la carta que heu fet per nosaltres, carques. Foc un círcul amb un tuit sol. Tens carreres crien malves, no protegirà ni els astres ni els àngels. Sant Pequín et veiem caure per tots els angles. No ets un càrtel, estàs al cartell, però vius a Imagination Land de South Park. Jo sóc un fet mofo com el Carmen, que algú em pari abans que salti l'alarma antiincendis. És un misteri com encara aguanta, tenint en compte que tinc el puto micròfon en flames. Baby Carradine shit, estic autoasfixiant. Perquè no sé quan parar-me.